toca aparcar els carrets i descobrir un nou món. Un món ple de fantasia, de xoc, d'amistats. Acaba l'estiu per als més menuts, però comença una nova etapa. És el primer dia d'escoleta. Però el que nosaltres verdaderament volem és que els xiquets i les xiquetes vinguen a l'escola contents i contentes. El nostre objectiu principal i primordial és aconseguir un espai per a que ells estiguen relaxats i que vinguen a gaudir de les experiències que li proposem, jugant. Sembla que l'adaptació va pel bon camí, però els primers dies sempre són els més complicats. En este primer dia d'escoleta, els nervis, sobretot dels pares, són inevitables, però el primer consell és transmetre tranquil·litat, perquè, com veuen, així els més menuts s'ho passen d'allò més bé. Cal transmetre tranquil·litat i trencar la por a la separació entre pares i fills. En esta escoleta, els primers dies realitzen adaptació al nou espai educatiu amb la col·laboració de tota la família. És una forma de que els primers dies els xiquets i les xiquetes que entren per primera volta a una escola a una comunitat educativa o una escola infantil tinguen aquest suport de les famílies, del seu pare o del seu iaio i del seu germà els primers dies per a que tranquil·litzar i veure que l'espai educatiu és un espai divertit. Hombre, yo he estado tranquila y le he transmitido a ella que ella vaya tranquila también. Así que no sé, ya veremos. Bueno, ella com encara estem nosaltres i va estar el germà per ahí també, de moment està bé. El dijous quan vinga soles ja veurem què passa. Tot és qüestió de tindre paciència. Segur que en pocs dies anar a l'escoleta serà un dels moments més divertits del dia.